La renúncia de dos regidors de Convergència i Unió a Castelldefels afableix el pacte de govern entre CiU i el PP a aquesta ciutat. En canvi, les difícils relacions entre Convergència i PP tenen un petit oasi a l'Ajuntament de Barcelona, on els acords entre els dos partits permeten la governabilitat. Pel PP, diu que la seva prioritat és el bé de la ciutat. A Barcelona, CiU i PP eviten la imatge de pacte, tot i l'acord per tirar endavant inversions i accions de govern. No és un pacte de govern, és un acord de responsabilitat i per Barcelona. De la mateixa forma que varen ser capaços de posar-nos d'acord perquè els Jocs Olímpics fossin un èxit, ara no són els Jocs, és la crisi econòmica, la greu situació d'emergència social que ens obliga a tots a deixar enrere les picabaralles de partits polítics. A la inversa d'altres institucions com la Diputació, on els pactes entre CiU i PP han entrat en crisi, a Barcelona l'acord del PP ha permès la governabilitat de Trias. Diuen que amb el vistiplau de la direcció del PP. En aquest cas m'he sentit absolutament recolzat per la direcció del partit i la presidenta del partit. Aquesta obligació la tenia jo a Barcelona i tant de bo que pugui ser extrapolable en altres àmbits institucionals.